Bon dia. Us han convocat per presentar-vos una de les iniciatives que estem desenvolupant, desplegant de la mà de l'Observatori Socioambiental. Com sabeu, el Consell Nacional de Menorca té un conveni, té un acord anual amb l'OPSAM, per el qual estem desplegant tota una sèrie d'iniciatives, de projectes. No? I un d'ells, el que us volem presentar avui, és el visor d'energia. És una eina que pensam que pot ajudar no només els especialistes o els tècnics que fan feina dins d'aquest món, sinó també a les administracions i, en definitiva, a el públic en general, per tenir una informació més detallada, més pràctica, més directa sobre un dels indicadors principals vinculats molt directament amb la reserva de la biosfera, amb la sostenibilitat de la nostra illa. No? Per això comptam amb l'assistència de David Vidal, el director insular de reserva de la biosfera, i en Sònia Estradé, que és una de les tècniques, la tècnica responsable d'aquest projecte, i que seran els dos que entraran un poc més en detall sobre aquesta qüestió, i després estarem a disposició per les preguntes que m'ho vulgueu fer. Doncs la paraula per en David, Anna Sònia. Bones. Doncs nosaltres des de l'Oxfam fa anys que amb el conveni que tenim amb l'agència venim calculant els indicadors de l'estratègia 2030, els indicadors energètics d'aquesta estratègia, per veure quines tendències i si ens apropem o no als objectius establerts per aquesta estratègia. Primer, fa anys que ho estem fent, ho entregàvem amb un full de càlcul Excel, on les dades sempre són de l'any anterior a l'entrega, que solia ser a final d'any, i ara la novetat d'enguany és que hem fet aquest visor que permet, per una banda, tenir les dades sempre al màxim d'actualitzades, que estan penjades i disponibles a la web de l'Oxfam, i a més és un visor que permet que les dades siguin molt més visuals, tal com diu la paraula, i es puguin, per part de l'usuari, manejar i mirar el que més li interessi, ja sigui triar períodes d'anys, ja sigui fer descarregar-se les dades o veure les dades en gràfics o en taules i poder agafar les taules i copiar-les. I és això que permet una visualització molt més interactiva i molt més visual. Llavors explicaré una mica quines són les dades que mostrem per l'any 2024, perquè sempre anem amb l'any anterior, per veure com van les tendències. El primer que ens trobem en el visor, primer és una introducció del que és l'estratègia, i la segona pàgina hi ha un menú i després els objectius. Aquests serien els objectius que marca l'estratègia, que és reduir les emissions un 55% versus 1990, que hi hagués una cobertura de la demanda elèctrica del 85%, sempre són objectius per al 2030, d'aquí al 2030. Que hi hagi una reducció del consum de combustibles fòssils del transport terrestre respecte al 2013 d'un 50%, una reducció del consum de combustibles per a usos tèrmics també respecte al 2013 del 30% i una reducció del consum de gasoil B del sector primari també versus el mateix any del 10%. Doncs després, la següent pàgina del visor ens mostraria una visió general d'aquests objectius. Aquí, com us deia, es pot triar l'any que tu vols veure en quin punt estàvem respecte als objectius. Aquest és el darrer any de dades, però tu pots triar aquí l'any que vulguis per veure com estàvem aquell any. I es mouen tots aquests panells amb les dades d'aquell any que triïs. I les gràfiques de baix, us mostren visualment en quin punt ens trobem. En aquest cas, per exemple, seria ja s'ha complert aquesta reducció del 30%, o sigui, els objectius s'han complert. En aquest cas estaríem aquí a un 16,2% i en els altres casos no veieu cap línia verda, vol dir que estem lluny, o sigui, encara no hem complert cap percentatge respecte als objectius. Ui, això és... No sé per què s'ha... El que interessen són els gràfics.
Aquí tenim el que és la demanda insular d'energia elèctrica. Veiem quina és l'evolució, tot això es pot veure en el visor. No? Des de 1990 fins al 2008 va haver un creixement continu, que si tirem enrere doncs seria igualment un creixement continu, i després, a partir del 2008 fins al 2014, ens trobem amb la crisi financera internacional, que fa davallar aquests consums. Va passar aquí com va passar a la resta d'Espanya. I posteriorment, quan vam superar més o menys la crisi el 2014, doncs l'augment que es dona no és als nivells anteriors, sinó que es dona a un ritme més pausat. No és fins la crisi del Covid que hi ha unes davallades dràstiques, tant en els indicadors d'energia com en tota la resta d'indicadors. I post-crisi Covid ens trobem en els mateixos valors l'any 2022, mateixos valors que 2019. Per tant, la recuperació ens torna a una demanda en els mateixos valors anteriors a la crisi. 2023 i 2024 hi ha unes lleugeres disminucions, però a un ritme molt, molt petit. El que és l'aportació de renovables, doncs el 2024 estem en un 16,2%. Això són les dades de les renovables que arriben a la xarxa, per tant, dades de red elèctrica. Cal dir que, clar, aquest 16,2% és una mitjana de l'any, o sigui, el que durant l'any ens aporten les renovables, que després, en dies concrets d'estiu, doncs l'aportació de renovables està clar que és molt superior i hi ha dies que hi ha uns sobrants energètics, però això són les dades anuals. Agafem l'aportació de renovables anuals dividit entre la demanda anual. El que són les potències en parcs fotovoltaics i parcs eòlics, doncs estem el 2024 amb 85,2 megawatts en parcs fotovoltaics. La potència eòlica sabeu que ara és 0 perquè s'està desmantellant el parc eòlic de Milà. I estem encara una mica lluny dels objectius, que per al 2025 eren 160 megawatts, ara el 2024 estàvem amb 85, com us deia. A la línia verda serien els objectius i l'altra, la vermella, és el punt on estem. Això ho veureu en els diferents gràfics. Les renovables d'autoconsum, en aquesta gràfica ara la tinc actualitzada, però en el moment que he passat el PowerPoint no ho tenia, i anem molt bé de potència instal·lada d'autoconsum. Hem superat el 2024, ja estem en 23.000, o sigui, estaríem per aquí. I ja hem superat els objectius de 2025. Cal dir que segurament el potencial de renovables d'autoconsum i de renovables en sòls urbans és molt superior a la que havíem projectat a l'estratègia i, per tant, hauríem de potenciar aquest tipus d'instal·lacions en aquest tipus de sòl. I ja quant a emissions de CO2, per a la generació d'electricitat només, veiem que la generació d'electricitat és responsable del 51% de les emissions totals de Menorca, o sigui que té molt de pes. I veiem quina és l'evolució. L'evolució és molt similar a el que és la demanda elèctrica, com és normal, però després de la davallada del 2008 al 2014, que és més dràstica, la pujada posterior també té una pendent més elevada que no el que és la demanda elèctrica. També la caiguda durant la crisi Covid i com els valors es recuperen posteriorment. En canvi, el 2024 sí que ja es comença a veure aquí el major pes de les renovables, que va augmentar molt del 2023 al 2024. I aquesta petita davallada, entre d'altres coses, que hi ha una petita davallada de consum, però també té a veure amb aquesta aportació de les renovables. El que sí podem dir, però, és que els factors d'emissió, que vol dir les tones de CO2 que s'emeten per cada megawatt produït, són molt elevades aquí a Menorca. Estem parlant de 0,80 tones de CO2 per cada megawatt, que són valors elevats comparat ja amb els valors a la península, estan en uns 20 i pocs, i a la resta de les Balears teniu aquí com han davallat perquè s'ha fet un esforç en el canvi de combustibles de les centrals que aquí a Menorca no s'ha dut a terme.
Quant a combustibles d'automoció, que és l'altre gran grup responsable de les emissions, doncs veiem com la tendència és a l'augment, si obviem la crisi Covid. Els darrers anys s'ha estabilitzat lleugerament, però bueno, estem bastant lluny dels objectius, que és la línia verda, com us deia abans, i la tendència no és a una disminució. Si parlem del cotxe elèctric, que és un altre tema que es toca a l'estratègia, doncs veiem com la gràfica sorprèn, no? Com ha augmentat de manera exponencial, tot i així estem parlant de l'escala, si us fixeu aquí, d'un 1% del parc de vehicles. També cal dir que el parc de vehicles està augmentant, en general el parc de vehicles total, per tant els valors no són molt positius. I el que és el consum de combustible, que aquí tenim els diversos tipus de combustible, tenim la benzina i el gasoil, que serien aquests dos. S'està donant major pes de la benzina respecte al gasoil els darrers anys, segurament perquè el pes que té el vehicle de lloguer, que normalment són vehicles nous i que molts van amb combustible de benzina. El que és la tendència, doncs, també va haver aquesta disminució, tot i que va començar uns anys abans que la crisi financera, però després els darrers anys està bastant estabilitzat. Ara veurem posteriorment quines són les IMDs, això són la quantitat de cotxes que circulen per la carretera general. Veiem com la tendència dels darrers anys és un augment continuat, cada any hi ha més i més cotxes. Llavors, la major eficiència dels vehicles no està repercutint en una davallada del consum de combustibles perquè cada cop hi ha més cotxes que circulen per la carretera. El nombre d'usuaris del transport públic, doncs els darrers anys no tenim la dada del 2024, però també serà elevada, amb l'augment de línies i freqüències i la gratuïtat de les targetes del transport, doncs fa que hagi augmentat de manera considerable. Com us deia, doncs, la mobilitat és l'altre gran grup que generen emissions, no? Una és l'electricitat, l'altra la mobilitat, i és el responsable del 45% de les emissions, un 20% seria la mobilitat interior i un 25% l'aviació, que no ha deixat d'augmentar els darrers anys les emissions. I per últim, les emissions de CO2, perquè els altres dos sectors són molt minoritaris, i no en parlarem ara. Els valors objectius de les emissions de CO2 també estem lluny de complir-los. Aquestes serien les emissions globals, i ajuntant totes, ja sigui la generació elèctrica com el consum de combustibles dels diversos tipus, i veiem la tendència igual que totes les altres que us he anat mostrant, que és aquest augment fins al 2008, la davallada fins al 2014, la crisi Covid, l'augment després, no? I sí que podem veure aquest 2024 una davallada prou important, també per aquest de les renovables, tot i així fa anys que hauríem d'estar davallant per complir amb els objectius europeus i amb els objectius de l'estratègia, que són, com us deia, davallant 55% al 2030 i estem amb un augment del 38%, per tant, no anem per bon camí. I això seria tot. Us puc dir de les dades. Molt bé. Com veus, hi ha unes dades que sí que anen bé, hi ha unes dades que no acabem d'arrencar i sí, el que podem dir és que les dades on des dels consells solars té més incidència funcionen i van per endavant. Hi ha el que és l'autoconsum, com ha dit la Sònia, va creixent i té molt bona tendència. Estem en xerrant quan van arribar hi havia un 14% més o manco i ara ja estem en torn a un 19% amb autoconsum. Això és una línia d'actuació que nosaltres des del Consell potenciam. També va en paral·lel un poc amb el que ha dit la Sònia. Hi ha sòl urbà, propietat municipal, que pot ser utilitzable per arribar a uns nombres més elevats del que tenia inclús l'estratègia.
De fet, avui de matí ho he consultat amb els enginyers i així, per damunt m'han dit que hi podia haver un potencial de 41 megawatts, o sigui, és realment interessant. Un altre punt on tenim incidència, però sí que també afecta a tercers, és la potenciació del cotxe elèctric. No acaba de ser una realitat el cotxe elèctric a Menorca, que a vegades sí que es veu que hi ha més interès, hi ha més peticions d'informació, però clar, aquí ens vam trobar amb una infraestructura molt precària i amb un manteniment molt precari també. I clar, per l'usuari és molt important tenir una seguretat en les infraestructures abans de fer l'aposta per un cotxe elèctric. Sabem que el cotxe elèctric no és barat ara mateix. Sembla ser que a futur, amb les noves entrades de les bateries d'estat sòlid, el cotxe ja serà un preu més, més universal i més assequible per la gent. I quan arribi aquest moment, nosaltres tenim la intenció, i jo crec que ho aconseguirem, de tenir una infraestructura adequada perquè el cotxe elèctric ja sigui una realitat. O sigui, el que està a les nostres mans està caminant i en aquesta part podem estar tranquils per la feina que es fa. També hem xerrat de la penetració dels parcs fotovoltaics. Hi ha ara en funcionament uns 85 megawatts. Hi ha previstos que en els pròxims 1-2 anys hi pugui haver 170 megawatts. Ja nos atracarem bastant en els objectius, sí que està previst 261 megawatts, però aquí també tenim un problema de tercers on el Consell no té manera de poder actuar i corregir, que és les inversions que fan falta per part d'Endesa i Red Elèctrica en la infraestructura de la xarxa perquè aquesta futura generació d'energia que està planificada pugui ser abocada a xarxa. Aquí també passa pel tema de les bateries, també no surt, però sí que es veu que en emmagatzematge hi havia una planificació de 400 megawatts i ara perquè estem, ahir van dir 1,4, hi ha molt poc, i és també per temes regulatoris. La CNMC tenia que regular com es fa l'abocament de xarxa amb aquests excedents de producció solar que tenim durant el dia per poder abocar quan no hi hagi la producció solar i això encara no està regulat. Clar, això du que les empreses dels parcs fotovoltaics s'ofresquin el que diuen corteines, o sigui, tallades en la seva producció perquè no desestabilitzin la xarxa. Clar, totes aquestes dificultats ens aboquen a que ens sigui difícil arribar a tots els objectius de l'estratègia 2030. Sí que és que el Consell té mà, anant per bon camí, però el que està en mans de tercers és més complicat. Nosaltres ja vam fer, quan just va arribar, vam fer una petició al Ministeri de poder resoldre aquests temes i ara ho tornarem a fer. Sembla ser que la CNMC està a punt de regular el tema del que és les bateries, l'abocament de xarxa amb emmagatzematge i això seria un gran pas perquè sí que es veu que amb 170 megawatts ja projectats i en construcció li donaria un bon impuls a l'estratègia. Evidentment, des del punt de vista estratègic estem a un punt interessant perquè des de l'estratègia 2030 estem a un punt intermedi. L'avaluació intermitja ens permet fer una fotografia i aquesta eina ens ajudarà moltíssim a poder situar-nos, veure on estem i on hem de millorar. I com ha dit en David, hi ha moltes coses que no depenen de nosaltres, les altres coses, els altres projectes els hem de millorar, evidentment, però, clar, tots aquests parcs solars que s'estan implantant que no puguin abocar amb la facilitat que seria desitjable, fa que anem a un ritme lento. I per això aquesta reivindicació davant del Ministeri, davant Red Elèctrica i els operadors que facin falta, per tal de tenir aquest segon i el tercer cable, per tal de tenir unes bateries eficients que donin suport al sistema, tenir una xarxa
que deixi de ser, que sigui més eficient, vull que sigui més moderna i que, com hem vist amb alguns dels apagons que han tingut parcials aquests darrers dies, que se puguin millorar, i en aquest sentit estem fent feina i tenim converses i en tindrem més de cara a futur en GSNDS, en Red Elèctrica, per tal de traslladar aquestes peticions i aquestes necessitats que tenim detectades.